Terrassa s'ha manifestat a favor de la igualtat de gènere per 11è any consecutiu. Ho ha fet, com és habitual, amb la Fira d'Entitats. El Raval de Montserrat durant tot dissabte ha estat el centre neuràlgic on la ciutadania ha pogut conèixer les activitats que durant tot l'any es duen a terme per avançar cap a la igualtat plena. La fira, organitzada per la Comissió 8 de març i la Regidoria de Polítiques de Gènere, ha comptat amb diversos estands on s'ha pogut visibilitzar la feina d'associacions i grups de dones en favor de la igualtat. La crisi sempre afecta els més febles i està demostrat que la dona continua tenint un paper diferent a l'home, no parteix de la mateixa meta. Si parlem de pensions, les pensions d'elles són més baixes. Si parlem de salaris, cobren més d'un 20% menys. Per tant, no parteixen de la mateixa meta, com et dic. Les dones tenim el dret, hem de tenir el dret a decidir com, quan volem ser mares i si no volem, també és una decisió nostra, aquest, que és un dret fonamental, sempre, sempre, que és, al llarg de la història, més quan hi ha crisis, és la primera estocada que ens donen, no? Enguany la jornada ha estat dedicada a la promoció dels hàbits de vida saludable. Per això, a més dels 24 estands d'associacions, el Raval ha acollit les parades d'altres entitats vinculades a la salut i l'esport, com Creu Roja, Fundació contra el Càncer, Associació d'Obesitat i Trastorns de la Conducta Alimentària i Bici Terrassa Club, entre d'altres. La Ràdio Municipal de Terrassa també ha estat present en aquesta jornada. A més, un programa especial des de 11:45 a 13:45 des del Raval, conduït per Lourdes Sarrión i Miqui Romagosa. Al Saló de Plens de l'Ajuntament no hi cabia ni una agulla per homenatjar Arceli Ramírez, un activista social que ha treballat durant molts anys pels drets de la dona i la igualtat de gènere. De fet, ha estat el primer homenatge específic en reconeixement a persones que han lluitat per la igualtat de gènere a Terrassa i que està previst que s'entregui de forma anual. Arceli Ramírez va néixer fa 58 anys a Còrdoba i de petita va venir a Terrassa on va créixer i estudiar. Llicenciada en dret, va participar activament en la creació del Casal de la Dona l'any 1986. Com a membre del Col·legi d'Advocats de Terrassa, ha treballat intensament contra els maltractaments de gènere. Després d'escoltar les gloses d'amics i companys, Arceli ha recollit el reconeixement en nom de totes les dones que han estat al seu costat aquests anys. Em presento. Soc una dona immigrant, treballadora, advocada, feminista d'esquerres i balladora de Treu Treball. Quan les companyes del Casal em van parlar d'aquest reconeixement, vaig pensar, m'ho mereixo? I penso que sí, perquè ho accepto en representació de... No és això. Aquesta m'ho mereixo, he dit diverses vegades, però no ara, en realitat, volia dir que ho accepto perquè és en representació de totes les dones companyes que han passat i estan al Casal de la Dona de Terrassa. Totes ens ho mereixem, realment, per igualtat. Per això, L'alcalde Jordi Ballart ha agraït la tasca feta per l'Arceli i ha recordat que encara queda camí per recórrer en matèria d'igualtat. Aquest ha estat i és la lluita de l'Arceli Ramírez i de moltes altres dones i també de molts homes, una lluita que no avança al ritme que desitjaríem, que a vegades pateix retrocessos com en aquests anys de crisi i de gestió antisocial de la crisi. Tanmateix, sabem que és una cursa de fons i que l'acabarem guanyant si no renunciem a aquelles tres paraules tan plenes de significat que esmentava abans: llibertat, seguretat i dignitat. L'Arceli continua activa com a advocada. Des del 2009 participa a la Comissió dels Drets Humans del Col·legi d'Advocats. Familiars i alumnes de les quatre escoles d'educació especial de la ciutat s'han reunit aquest diumenge en la novena Distrobada, una jornada lúdica i alhora reivindicativa. La muntanyeta de Vallparadís ha estat l'escenari d'aquesta nova edició, que ha comptat amb la participació de desenes de joves i adults amb discapacitat intel·lectual. En el marc de la Distrobada s'han organitzat diversos tallers, manualitats, jocs, tòmbola de regals i també s'ha acollit la tercera mostra d'Oci Adaptat, un espai amb informació sobre recursos i lleure per a persones amb discapacitat. El grup Un parell de nassos ha fet un espectacle d'animació. Després d'un dinar pícnic amb tots els assistents, a la tarda el Centre Andalús Nueva Cartella i l'Escola Impuls Dansa han fet diverses exhibicions de ball. La coordinadora Capaç és una entitat creada per les associacions de mares i pares d'alumnes de les quatre escoles d'educació especial de Terrassa per defensar els drets d'aquestes persones. Si mirem uns quants anys enrere, s'ha avançat moltíssim, no?
i en aquests moments tenim aquí quatre escoles d'educació especial, tenim centres de treball, tenim FUPAR, tenim PRODIS, tenim el centre de la Pineda, residència i centre de dia, però ens falten una sèrie de coses, no? Nosaltres pràcticament de vam començar, reivindiquem que hi ha un terreny cedit per l'Ajuntament de Terrassa, la Generalitat, que s'hi ha de fer una residència, un centre de dia i un centre respir, i que de moment no s'ha fet ni el projecte, no? L'agrupació a l'aire ha establert una zona amb cavalls per fer formació de quinoteràpia. La coordinadora Capaç ja pensa en una nova edició de cara a l'any que ve. No tenia elecció. Els seus cognoms, Freixa i Escuder, pràcticament havien escollit el seu destí per ell i havia de ser sí o sí jugador d'hoquei herba. Amb aquests dos cognoms, venint de Terrassa, i veient doncs, els teus tiets, cosins, com disfruten del hockey, per mi va ser molt fàcil agafar un stick i disfrutar-me. El teu avi doncs, hagi sigut el fundador del club i que el club s'hagi convertit també en una espècie de família, doncs, són coses que et marquen com a jugador i com a persona. Jo he viscut l'època del hockey on no em puc queixar a nivell de remuneració. No? La gran desavantatge, però alhora es converteix en un avantatge, és el que no som professionals, per tant, ens hem d'espavilar en uns camps professionals, cada un el seu, on hem de créixer i ens hem espavilat per compaginar una carrera deportiva amb una professional. Les lesions han sigut la part més important de la meva carrera, perquè ha sigut on realment he après moltes coses. Moments de la teva vida que no pots ni caminar, et planteges moltes coses, no? De lo important que és caminar, de lo important que és tenir l'estic a les mans, perquè a vegades no el pots tenir. I després de quatre operacions de genoll i dos de braç, aprens a disfrutar i aprens a entendre el que realment és important per tu. I per tant, per mi les lesions han sigut una part essencial de la meva carrera deportiva. I sense deixar de banda l'hoquei, Santi Freixa ja fa temps que està implicat en un altre projecte, Stick for India. Stick for India és un projecte de desenvolupament on nosaltres ajudem a la Fundació Vicenç Ferrer amb l'esport, però bàsicament l'essència d'aquest programa és jugar, l'essència d'aquest programa és entrenar amb un esport, però sempre amb el tema de l'educació. Àlex Gallar és el primer jugador del Terrassa Futbol Club que no continuarà la temporada vinent. El davanter agraeix que té ofertes d'equips de la segona divisió B, no ha arribat a un acord econòmic amb el club. El terrassenc, màxim realitzador del seu equip amb 12 dianes i un dels jugadors que més minuts ha disputat, no farà efectiu doncs l'any de contracte que li quedava. Badalona i Cornellà són dues de les seves possibles destinacions. Com Gallar, fins a 11 futbolistes es van comprometre per una temporada més amb el Terrassa. Un d'ells, el lateral esquerrà Javi González, ha arribat a un principi d'acord amb el club. També ho han fet el davanter Isaac Maldonado i els migcampistes Romo i Juli Serrano. Aquest dilluns, el secretari tècnic Sergio Montero i l'entrenador David Pirri es reuniran amb el migcampista Josep Casasayas, amb el defensa Àlex Alba i també amb Àngel Pérez, cedit aquesta temporada al Mollet. Al llarg d'aquesta setmana, el club agarenc parlarà amb la resta de la plantilla i, sobretot, amb aquells jugadors que interessa que continuïn, com el porter Ortega. El migcampista Héctor, que ja ha manifestat a la secretaria tècnica el seu desig de tornar a Canàries, sembla que tampoc renovarà. L'Esfèric ha sumat dues derrotes en la doble jornada que ha hagut d'afrontar aquest cap de setmana a l'Hockey Lliga Femenina. Dissabte, el conjunt de Guillem Pérez va perdre 2-0 contra el Girona, que s'assegurava així la permanència a la categoria. Un cop més, la falta d'encert de les terrassenques de cara a porteria, un mal endèmic durant tota la temporada, va ser clau en aquesta derrota. Després d'arribar-se amb empat a 0 al final del primer temps, les gironines es van avançar als 3 minuts de la represa amb un penal transformat per Carla Gri. Marta Montpart, amb una falta directa, va tenir l'opció d'empatar, però del possible 1-1 es va passar al 2-0. Amb les terrassenques volcades a l'atac, Elena Ruiz va fer el segon per a les gironines en el darrer minut, aprofitant que l'Esfèric jugava sense portera.
Aquest diumenge les agarenques han rebut el segon classificat, el Manlleu, que s'ha imposat per un contundent 3-9. El cansament del partit de dissabte ha passat factura en les jugadores de l'Esfèric. En un primer temps, amb gols en una i altra porteria, el triomf de les visitants s'ha decidit en els últims 10 minuts del primer temps. Amb empat a 2 en el marcador, amb gols d'Alba Romaguera i de Sílvia Ferrer per als agarenques, quatre dianes més del Manlleu han situat el 2-6 al descans. Els primers 10 minuts estaven bé, amb el 2-2 estaven molt bé, però bueno, quan jugues contra un equip d'aquest nivell potser s'ajuda d'una manera determinada diferent i avui no, ens ha costat molt. Ens ha costat molt estar més juntes, no pujar tan a dalt, no ser tan, potser no haurien de ser tan valentes, sinó una mica més, més grup, més estar juntes. No ho hem fet, hi ha hagut 10 minuts que no ho hem fet, ens han caigut 6 de cop. L'Esfèric ocupa ara mateix la novena posició, amb 32 punts. Dissabte tancarà la Lliga visitant l'Alcorcón de Madrid. Aquest era el moment que es presentava en societat el nou drac Baluc i s'escenificava el relleu entre la figura antiga i la seva successora, entrant a la plaça del Progrés i escoltant atentament la música de la colla. Han aprofitat el marc de la Festa Major de Can Aurell per estrenar-lo. El motiu principal del canvi ha estat la reducció del pes. L'antic pesava uns 85 quilos i d'aquesta manera es dona pas a un nou drac que pesa aproximadament la meitat que l'altre. A més, la figura original, creada el 1993 pel geganter Toni Solans, ja estava molt malmesa pel pas del temps i els accidents que ha anat patint al llarg dels anys. Pels membres de la colla, aquest dissabte ha estat un dia molt esperat. Sí, molt especial, molt esperat, moltes emocions, també tristesa, perquè despedim un drac doncs, que ara té 21 anys, que ha acompanyat la colla durant molt temps, i ara doncs, bueno, també molta felicitat perquè entra una nova etapa, amb una nova bèstia, una figura menys, més lleugera, que pesa molt menys, i que esperem que ens permeti fer les mateixes o inclús més festes de les que fèiem fins al moment. Per aconseguir fer la rèplica, la colla del drac Baluc, Esterot i Diables de Can Aurell han recorregut a Verkami, d'on han aconseguit 2.000 euros d'aportacions particulars. Els treballs, però, han costat en total 5.000 euros. Per celebrar la nova adquisició s'ha fet una cercavila i un dinar popular al Parc de Sant Jordi. La jornada ha acabat amb un correfoc per acomiadar el drac antic i donar la benvinguda al nou.